Bona tarda. Fa uns dies, l'Eli Donaire, coordinadora del director de curs de lleure de la Fundació Pere Tarrés, de la qual he tingut el gran plaer de ser partícip, em va trucar per telèfon per demanar-me si m'agradaria poder dir quatre paraules avui. Inconscientment, i amb l'il·lusió i l'espíritu joven que em caracteritza, li vaig dir tot entusiasmat. És clar que sí. Què havia fet? Què li havia promès a l'Eli? Una veueta dins meu no parava de repetir-me: Javi, quantes vegades t'haig de dir que abans de respondre o de dir les coses que has de comptar fins a 10, que si no ja saps el que passa. Aquesta frase, que tant faig servir en la meva feina diària i que hauria d'estar en tots els codis deontològics, l'havia fet cas omís. Després de tant rumiar, què podia dir o explicar sobre el curs, què és el que ne podia extraure d'aquesta formació, ho vaig tenir molt clar. Que el compositiu havia de tenir aquest curs per venir des de les terres des de la terra ferma fins al carrer Carolines número 10 de Barcelona. Doncs sí, n'hi havia de positives, i que independentment de com les enumeréssim, unes en primer lloc, al mig, unes altres al darrere, totes donarien com a resultat final l'aprenentatge. Que tal com defineix la psicòloga Dayan Papalia, i amb la que coincideixo plenament, és un canvi relativament permanent en el comportament que reflecteix una adquisició de coneixements o habilitats a través de l'experiència i que pot incloure l'estudi, la instrucció, l'observació i la pràctica. També, en aquesta formació, m'he trobat amb un binomi molt important. Per una banda, el professorat del que hem gaudit i que ha estat capaç de donar coneixements teòrics i pràctics, de dirigir a la vegada 25 caràcters diferents dins d'una aula amb edats dispars, maneres de fer diferents, amb un alumnat que no tot venia del món del lleure, a gestionar egos de les persones que defensaven per davant de tot les activitats i el treball del cau i per un altre costat els que defensaven els models de l'esplai, tots defensant el seu territori i la gran tasca, cosa que a dia d'avui encara no sé què és millor, si el cau o l'esplai. Afirmaria rotundament que tot el món del lleure fa una tasca espectacular. I per una altra banda, l'altra part del binomi, un bon ambient que ha regnat en l'aula i que el professorat ha estat capaç de dirigir en llargues classes matinals, la qual cosa ha donat fruit a aquest procés d'aprenentatge hagi estat efectiu. Un altre aspecte que personalment ha estat especial en aquest curs i que ha fet que el venir des de Barcelona no fos un infern, ha estat el factor humà, tant de l'alumnat com del mateix professorat, el qual ha convergit donant fruit a aquest aprenentatge eficaç. Però sobretot hi ha una paraula que m'agradaria destacar, la qual en aquest món del lleure i en aquest curs hem après i ens hem donat compte de l'important que és. Cada dia estic més convençut que tothom, cada vegada més, la té més en compte, ja sigui per al desenvolupament de qualsevol tasca, indiferentment de l'àmbit en el que treballem o ens movem. Aquesta paraula és equip. És una paraula, de tant escoltar-la, sembla simple, però una vegada analitzada i en la que uneixes el terme treball, et venen moltes coses al cap, gairebé totes positives, com organització, compromís, escoltar, visió àmplia, inheterogènia i, sobretot, la famosa comunicació. Aquesta formació ha acabat de convèncer-me, si ja no ho estava prou, que qui adquireixi aquest valor i sigui capaç de convertir-lo en una habilitat li serà de molta ajuda en aquest món en el que vivim. I aquí és on vull encoratjar especialment a tots els companys i companyes que ens hem format i que treballem d'una manera o una altra en el món del lleure, a seguir inculcant aquestes paraules allà on siguem, treball en equip. I per últim, i a títol personal, vull donar les gràcies per haver compartit grans estones de formació i de pausa a cafè als meus companys i companyes del curs, i així com a tot el personal de la Fundació Pere Tarrés. Gràcies.